Hola, bona nit. Què tal? Com estan? Benvinguts a un nou programa Grans Persones Grans. Aquest programa sempre el dediquem a les persones grans de Sant Cugat. I la gràcia és que tenim de convidats a persones que o bé han nascut i han viscut tota la vida a Sant Cugat, o bé han vingut i fa anys que estan arrelats al poble. Totes elles tenen coses interessants per comentar. I d'entrada el que els demanem és que ens participin alguna anècdota o alguna particularitat de la seva vida per conèixer la persona i després de les coses que han estat fent o que es fan fins ara aquí a Sant Cugat. Avui la convidada que tenim és la senyora Doris Leusler. Benvinguda al programa, Doris. Gràcies. La Doris va néixer a Alemanya, ara ens ho explicarà. I, de fet, fa molts anys que viu aquí a Sant Cugat i ha estat vinculada doncs, a la vida del poble i ens en parlarà. Però avui, quan ja haguem entrat en el contingut del programa, ens centrarem una mica en la figura de Gabriel Ferreter, perquè ella el va conèixer i ens explicarà com el va conèixer, en quines circumstàncies i quin seguiment va fer de la seva obra literària. Així que comencem, Doris. Molt bé. Explica'ns una mica tu què feies abans d'anar-te fent gran, perquè tu gran encara no ho ets. Tu et vas fent gran, a poc a poc. Què feies abans? Tu vas néixer a Alemanya. Sí, jo vaig néixer a Alemanya i amb 6 anys vaig arribar al Maresme de la mà dels meus pares i la meva germana. I al cap després d'aquests 6 anys vam venir a viure a Sant Cugat també per motius de feina del meu pare. Perquè el teu pare era... El meu pare era químic. Químic. I va entrar a treballar en una petita empresa que després es va fer molt gran i ell va estar treballant fins al 73, vull dir que va ser l'obra de la seva vida. Uh-huh. I aleshores... Als 12 anys vas venir a viure a Sant Cugat. Sí. Però explica'ns com vau descobrir Sant Cugat. Bé, Sant Cugat jo tenia 12 anys, era un poble molt petit, amb una situació com molt endarrerida respecte d'on veníem nosaltres, perquè nosaltres vivíem a Ocata, al Maresme, que la gent és molt més oberta, perquè hi havia alguns turistes, I en canvi aquí era un poble molt tancat, que la gent es girava perquè ja veien que aquest no és del poble, no? Uh-huh. I bé, i així van anar passant els anys, vaig anar a l'escola Santa Isabel, que encara hi és, a la Rambla Ribatallada. Però explica'm una cosa, em vas explicar per què vau venir justament a Sant Cugat? Com va ser el vincle amb Sant Cugat? El vincle va ser que un dels propietaris de l'empresa tenia aquesta empresa a Sant Cugat i vivia aquí i estiuejava a Ocata, uh-huh. Al costat, una torre d'estiueig que hi havia al costat de la torre on vivíem nosaltres, uh-huh. A Ocata. I llavors nosaltres encara no teníem televisió, aquests senyors que venien cada any eren de Barcelona o d'altres llocs i llavors va venir aquest senyor amb la seva família i tenien una tele que la posaven molt alta als vespres a fora a la terrassa. Al meu pare això li semblava insòlid, en una època que a més no hi havia soroll de fons de cotxes ni de res, era un lloc molt tranquil, i el meu pare es va queixar amb uns altres veïns que teníem, amb els que vam fer molta amistat i molta relació, que eren uns catalans de Socarrel del poble, una casa del 1700 i pico, i aquests van transmetre aquesta queixa amb aquest senyor. Llavors aquest senyor ho va trobar molt exòtic, que hi hagués un alemany visquent allà, clar. I va venir a demanar disculpes i va conèixer el meu pare, va coincidir que ell tenia una empresa química aquí a Sant Cugat, i d'aquí que vam venir a viure a Sant Cugat. O sigui que realment vau venir a viure a Sant Cugat per culpa de la tele. Segurament, sí. Es podria dir. Sí, sí, sí. Molt bé, molt bé. Val. I aleshores vas anar al Col·legi Santa Isabel. Sí. Em vas dir que havíeu viscut a la torre on està el Patufet.
Sí. El parvulari Patufet. Sí, sí. Abans havíem viscut al carrer Tetuan, amb una gran torre que ara ja no hi és, i després vam anar amb aquesta torre que... Sí, que tenies parvulari. El Col·legi Sant Isabel molt clar, a la vora. Clar, tenia al costat de casa, em sí. anava molt bé. Sí, sí. Em va cridar l'atenció de la conversa que vam tenir prèviament quan em vas explicar com vas viure el tema de la formació religiosa, la formació de l'espíritu nacional, que es deia així en castellano, sí. i el servei social. Sí. Explica'ns això que és bé, interessant. Bé, jo com que era alemana i a més la meva família no érem catòlics, doncs els meus pares buscaven una escola que estigués bé, a Sant Cugat gairebé no hi havia escoles, i les monges, entre que estaven molt a prop, però hi havia el problema aquest que els meus pares no sabien si les monges acceptarien una nena clar, no catòlica. Que no fos catòlica. Els meus pares només casats pel civil, que en aquella època el matrimoni civil aquí no estava reconegut, i, però bé, van fer gestions i em van acceptar. Llavors, com a estrangera, estava exempta d'aquestes tres assignatures. O sigui, però... de religió... Religió... El, de la formació de l'espíritu nacional. La formació de l'espíritu nacional. I el servei social. I el servei social. I que llavors era obligatori. O sigui que no ho vas fer? Sí, ho vaig fer tot. Ah, mira. Vaig fer tot a la fi de no diferenciar-me de les altres nenes i era una bona manera d'integrar-se i que a mi no em va costar gens. Jo feia tot igual que les altres, els dissabtes al rosari i en fi, simplement que mai a la vida m'he confessat ni he congregat ni aquesta part la desconec, això jo no ho feia. Clar, clar. I qui us aprovava, qui us feia l'examen? L'examen de religió el feia mossèn Juli. Mossèn Juli. Sí, que sí, a mi sí. m'agradava molt la classe de religió. I la formació de l'Espíritu Nacional venia gent de fora a fer-la? Perquè moltes vegades venia gent que no eren del professorat de l'escola. Sí, jo de l'escola de monges ara no me'n recordo si venia un senyor de fora. Sé que quan vaig fer COU, que encara teníem formació de l'Espíritu Nacional, venia un professor de fora. Sí, sí. A l'escola de monges ara no me'n recordo. Sí, sí. Potser ho feia una monja. No? Jo recordo, no recordo. Del meu col·legi que ens ho feia un professor del col·legi, que lo hacía en castellano, perquè s'havia de fer en castellà, però que tenia un accent català que no se'l podia treure de sobre. I ens deia, los principios generales del movimiento no se los crean, pero estudienlos. Deia, no se los crean. Está bien. Molt bé, i després de l'escola, llavors vas anar a la universitat. Sí, llavors per lloc, bueno, vaig anar a fer el COU a Barcelona, perquè a Sant Cugat no es podia clar. Fer, i llavors vaig passar a l'autònoma, sí, vaig entrar a l'autònoma l'any 72. I vas estudiar? Vaig fer la carrera de Història de l'Art, Història de l'Art. Llavors eren 5 anys. Molt bé, i després vas encarrilar cap al doctorat fins sí, i tot. Sí, també, després vaig començar, vaig fer els cursos oficials que s'han de fer, i llavors al moment de... que ja tenia el tema emparaulat de la tesi, doncs em va aparèixer una feina, que ha sigut la feina de la meva vida i que ha sigut una meravella i un privilegi tenir aquesta feina. Llavors vaig relegar totalment el tema de la tesi, doctorat, perquè clar. A més tenia que fer un curs de... tenia que tenir títol de català, amb la qual cosa vaig haver també doncs, això fer aquests estudis oficials per tenir el títol, sí. i preparar totes les assignatures que no existien, perquè era una escola de nova creació única a Catalunya, amb la qual cosa no hi havia llibres de text, no hi havia res, i tenies que muntar l'assignatura. Que era l'escola, m'ho vaig apuntar perquè és llarg, l'Escola Superior de Conservació i Restauració de Béns Culturals de la Generalitat de Catalunya. Sí, senyor. Sí, que encara existeix. Sí, tant, tant. I a més, amb molta, molta tradició i, bueno, i amb molt nivell. L'escola ara deu, no sé si ha arribat als 30 anys. Aquesta escola és única a Catalunya, amb la qual cosa replegava molts alumnes de fora de Catalunya, molta gent de Balears, de València, vull dir, venien, els alumnes tenien diferents orígens, molts ja estaven llicenciats amb estudis que podien ser complementaris
i va començar sent un grau, una diplomatura, sí. I després va passar, ja els últims 6 o 7 o 8 anys de la meva feina ja era grau. Grau. I té alguna cosa a veure amb el centre de restauració de béns mobles d'aquí de Vall d'Oreig? No, directament no té a veure. Jo vaig treballar abans d'entrar a l'escola 6 anys amb aquest centre de restauració que ara està a Vall d'Oreig i que més o menys tothom ja coneix. I jo, diguéssim, vaig participar també dels inicis del que és l'escola, el centre de restauració de béns mobles de la Generalitat de Catalunya, que justament va començar al claustre de Sant Cugat. Aquí, el claustre de Sant Cugat, sí. Això mateix. Està bé, està bé. Molt bé. Ara estàs jubilada. Sí. I des de fa temps o no? Em vaig jubilar l'any 18. 18. Va. O sigui, deu fer 4 anys. Molt bé, molt bé. Més o menys 4. Molt bé. Tu vas viure molt el desplegament, diguéssim, de Sant Cugat. Sí. Sobretot molt vinculada a tot el sector cultural de Sant, sí, Cugat. A través de què? De l'escola de restauració, o a través de l'art, o a través de la literatura? Com ho vas fer, això? Bé, això va ser que, com que jo era una persona jove molt inquieta i amb molt d'interès de poder aportar alguna cosa a la societat, inclús de manera altruista, he fet moltes coses que no he esmentat mai, però he fet colònies i coses d'aquestes que no cobres, que amb nens deficients, o en fi, coses d'aquestes. Sempre he tingut aquest espírit una mica de poder aportar alguna cosa. Uh-huh. I llavors a Sant Cugat hi havia una entitat cultural que llavors feia poc que havia nascut, que es deia Amics de Sant Cugat. I a través d'aquesta entitat, que era una entitat cultural, vaig entrar de vocal i vaig acabar de presidenta. Uh-huh. I llavors a través d'aquesta entitat també treballàvem en conjunt també, sobretot amb el Club Muntanyenc, que jo també organitzava exposicions a la seva sala que tenien, i bé, em vaig anar integrant, i d'aquí també vaig anar a parar al Consell de Cultura de l'Ajuntament de Sant Cugat Antic, que era una reunió que es feia regularment amb tots els representants de les entitats de Sant Cugat. I allà es presentaven doncs els projectes que les entitats volien fer al llarg de l'any, i l'Ajuntament el subvencionava. Uh-huh. I a través del Consell de Cultura, o a través de l'Associació Amics de Sant Cugat, vas organitzar l'homenatge al Gabriel Ferreter. Sí, a l'any 1981. 81. Sí, quan faltava un any pels 10 anys. Perquè el Gabriel Ferreter va morir el 72. El 72. Uh-huh. Llavors hauria correspost al cap de 10 anys. 82. Però jo, com que el tema ja feia temps que el rumiava i me l'estava imaginant, vaig pensar que seria interessant fer-ho un any abans, per al tipus de personatge que era, no? Per què? Perquè acaba d'explicar-m'ho, a veure, per què no volies que coincidís amb els 10 anys? Bé, a veure, que no passa res si clar, es fa sí, o no sí, es evident. Fa. Però aquest detall, millor... aquest detall potser a molta gent se li va escapar, de com és que es va fer el 81 i sí, no el 82, sí, però jo vaig pensar que al ser un personatge una mica trencador a Sant Cugat, uh-huh, amb el sentit de que no encaixava del tot el que era el poble en aquella època, doncs vaig pensar que seria bo el 81. Està bé. Anem a la figura de Gabriel Ferreter, perquè justament a l'entrevista que vam fer fa unes setmanes amb el Josep Canals, ell estava doncs amb moltes ganes de recuperar la seva imatge, la imatge del Gabriel Ferreter, i em va dir, escolta, per cert, hauries d'entrevistar la Doris Leusler, i és el que estem fent ara, no? Perquè tu com el vas conèixer, el Gabriel Ferreter? Perquè us portàveu molts anys. Sí, sí, ell devia ser un senyor de 45 anys, mm-hmm, i jo era una nena doncs, potser de 14, en aquell moment. Jo el vaig conèixer primer visualment, sense conèixer-lo personalment. Explica'ns una mica com el vas arribar a conèixer. Bé, jo com que estava... vivíem al carrer Sant Jordi, ell a la Rambla Ribatallada, i l'escola de les Monges era un triangle, no? Sí.
Doncs jo en aquella època estava a l'equip de bàsquet de l'escola, que les monges m'hi van ficar per alçada, que jo no és que tingués cap interès, però bueno, van dir, no, és molt alta aquesta, aquesta. I llavors, on hi ha, al costat de l'escola de monges, on ara hi ha un bloc de pisos molt gran, que sota hi ha la pastisseria Sàbat, allà el que hi havia era un camp de bàsquet, que era de les monges. I allà entrenàvem, no sé si dos o tres dies a la setmana, al vespre, amb un entrenador que teníem. I aquella època la Rambla Ribatallada era ja al final del poble. Era un lloc que no havia mai ningú pel carrer perquè tot eren torres d'estiueig, amb la qual cosa la majoria part de l'any estava totalment buida. Però a les nits sempre apareixia un senyor que es posava a mirar a nosaltres com entrenàvem. Llavors a mi, aquest mateix senyor, que venia molts dies, jo l'havia vist passar davant de casa meva. Com era? Descriu-lo físicament com era. Bé, físicament era un senyor alt i prim, sobretot em cridava l'atenció perquè sempre portava una americana a quadres, vermell i negre, un vermell fort. Sempre la mateixa americana. Sí, sí. I moltes vegades anava parlant sol pel carrer o donant cops amb una llauna o no sé, és un senyor que em va atraure perquè jo vaig veure que tenia que ser alguna persona especial i tenia moltes ganes de conèixer-lo, però en realitat no ens coneixíem de res, jo estic segura que ell ni s'havia fixat mai en mi. Llavors un dia, al cap del temps, quan jo ja tenia 15 anys, un dia baixo a Barcelona, un dissabte, que anava sempre a recollir les revistes alemanes pels meus pares, em trobo al quiosc, mentre el senyor em posava les revistes en una bossa, em veig un llibre amb la foto a la portada d'aquest mateix senyor. Llavors, tu no sabies ni com es deia ni no res. No sabia res. Simplement no tenies la seva imatge. No sabia res. Llavors ja... em vaig quedar de pedra i el meu, diguéssim, amor platònic va pujar de tot, no? Sí. Llavors una nena de l'escola que vivia a la Rambla Ribatallada és la que em va comentar que aquest senyor vivia a la seva escala. Llavors li vaig dir, però qui és, què fa, viu sol? I llavors ella em va dir, ja preguntaré als pares, va preguntar i em va dir que li semblava que li havien dit als pares que era un escriptor i que vivia sol. I bueno, i a partir d'aquí vaig pensar, ostres, ara ja tinc el llibre, me'l vaig estar llegint, mirant i de més. El meu nivell de català realment no arribava al nivell del que era l'escriptura del ferreter, però vaig pensar, doncs ara tinc una excusa, aniré a casa seva i li diré que em dediqui al llibre. Em dediqui al llibre. I vaig decidir fer-ho, em vaig armar de valor amb el llibre i vaig arribar, no sé si alguna vegada, al tercer pis. Perquè vivia dalt de tot, vivia a la casa. Vivia dalt de tot, sense ascensor. En aquella època les portes dels carrers de les cases estaven obertes sempre. Però llavors m'agafava unes palpitacions i una emoció... que no t'atrevies a arribar-hi. Que no m'atrevia i me n'anava corrents. I així ho vaig fer diverses vegades, fins que un dia vaig arribar al final de tot. Sense saber si estaria a casa, que aquesta és una altra, podia no haver estat. Clar, clar. Finalment em va obrir la porta i ens vam veure així per primera vegada de prop i li vaig dir, dic, vinc a veure si em pot dedicar aquest llibre seu, i em va dir, com? Es veu que era una mica sort. Ah, sí? Era una mica sort, sí. I li vaig tornar a explicar, dic, mira, aquest llibre seu, això era l'any... era el llibre de les dones i els dies, que és un compendi, un recull d'altres llibres que havia fet abans, i és la primera edició de l'any 68. És un llibre de butxaca. I llavors, doncs, em va dir, passa, passa. I vaig entrar a casa seva i me'l va dedicar. Està la dedicatòria feta amb plomilla i tinta xinesa, allò. Encara el deus tenir, clar. Sí, i tant, el conservo. Clar. I llavors em va fer la dedicatòria, molt amable, dedicat a la Doris, molt agraït que em llegeixi. I llavors, clar, ell va tenir curiositat, no?, que una nena que semblava així joveneta i tal,
I llavors vam començar a parlar de literatura, que a mi en aquella època m'interessava molt la literatura, i ell em va ensenyar molts llibres que tenia. Espera, espera, vaig a buscar aquest. I venia, em portava, veus aquest? Aquest autor alemany, perquè jo li vaig explicar que era Alemanya, que parlava alemany, ell sembla que també parlava. O sigui que això li devia agradar, no? Sí, sí, va començar a parlar una mica amb alemany, però bueno, després vam passar al castellà, perquè jo en aquella època encara no m'havia decidit, no m'havia llançat a parlar el català. I llavors, perquè ell escrivia en català i en castellà? Ell escrivia... Jo només he vist coses tot en català. En català? Tot, sempre, sempre. Llavors el cas és que em va ensenyar, per exemple, un autor alemany que jo desconeixia, que arreu d'això vaig comprar diversos llibres d'aquest autor, que, per exemple, no feia servir les majúscules, no? I m'ho ensenyava amb el llibre davant, no? Veus? Com veus a curiositat. Aquí? Sí, una curiositat. I parlàvem de, és que no sé, de moltes coses, però sempre dintre una mica del món de la literatura i una mica de Sant Cugat, però res més. I bé, a partir d'aquí, sempre que ens trobàvem pel carrer, doncs xerràvem una mica, de vegades al tren. Llavors jo, amb aquesta escola, quan feia cinquè batxillerat, doncs es va fundar una revista interna de l'escola, només per alumnes i pares, no? A la qual jo de seguida em vaig apuntar al Consell de Redacció. I em vaig dedicar a fer articles amb aquesta revista. Era una revista d'aquelles que es feien amb ciclostil. Era una revista totalment ciclostilada, és a dir, feta a mà, manualment, full a full. Sí. I que no sé quants exemplars es feien, no tinc ni idea, però en aquella època a l'escola no hi havia gaires nenes. Clar, ja. I anàvem poca gent. I llavors, doncs, jo vaig dir, doncs jo faré entrevistes. I llavors vaig pensar, ja ho tinc, me'n vaig a fer-li l'entrevista. I així va ser, em vaig tornar a casa seva, li vaig fer l'entrevista i vam tornar a xerrar i la meva relació amb ell sempre ha sigut purament a nivell particular, sense que res tingui que veure ni amb el Meson ni amb el poble de Sant Cugat, sinó purament quasi una relació de barri, no? Que érem una mica veïns i... I vas trobar, de la seva vida, vas trobar algun detall interessant, diguéssim, que no s'hagi pogut transmetre i que potser només el coneixes tu, o no? No, jo no crec que... Bé, l'entrevista és també sobre literatura i una mica sobre ell mateix personalment, que explica que ell no pot viure de la poesia i que té que fer traduccions i vull dir... Jo sé que finalment... Bueno, ell va morir amb 50 anys, vull dir, clar, jo no sé què hagués passat si hagués continuat vivint, no? Però en aquella època jo sé que era alcohòlic, que anava, per això jo el veia caminant, parlant sol i fent coses rares que semblava que algo era diferent, no? I llavors va ser aquesta... Bé, tot això que jo estic explicant, de fet, només és per afegir un petit granet de sorra amb aquest homenatge que es vol fer al ferreter arreu del centenari, no? Però que, pel demés, jo l'any 81 ja vaig fer aquest gran homenatge que va ser de gran categoria, amb moltes, van ser diverses exposicions, un concert, els percussionistes de Catalunya, que era un grup que havia nascut, que era un concert només de percussió, no? Que es va fer també aquí al claustre i a la sala capitular, es van fer exposicions de pintura importants, després una part d'art alternatiu i una sèrie de taules rodones que es van fer a la Casa de la Cultura, es va posar el monolit, que no és pas el que hi ha ara, sinó que és un altre. I bé, va venir el Joan Vinyoli, va venir moltíssima gent important i altres que van enviar adhesions en forma de carta. Escolta, i quan va morir, tu te'n vas assabentar ràpidament o com ho vas viure, tu? Doncs jo em vaig enterar per la Vanguardia, perquè els meus pares estaven subscrits i jo llegia cada dia. I tot d'una et vas trobar a l'esquela. Sí, del Gabriel Ferreter. No, era una notícia escrita. Una notícia. Sí. I clar, em vaig quedar parada i evidentment llavors sí que em vaig bellugar,
Bueno, el Mesón era el punt d'informació del poble. Vull dir, la Carmen Rojo, que ha sigut una gran mare de molta gent important de Sant Cugat, ho sabien tot. I allà m'ho van explicar. Que després deien en general que ell havia dit que sí, que alguna vegada havia comentat que ell als 50 es volia morir. Ah, sí? Sí, sí. Potser per no enfrontar-se a la bellesa, perquè sembla que tenia ja algun problema de salut, i fent per una sèrie de coses, i no, això no ho sé. I saps si va escriure fins a l'últim moment o va deixar d'escriure uns anys abans? Bueno, jo la seva obra no sé si... Llavors ell va entrar de professor a l'Autònoma, i just l'any 72, que ell va morir, era l'any que jo entrava. És a dir, jo esperava trobar-me'l de professor. I no vau coincidir ja? Per pocs mesos ja no va coincidir. Jo suposo que ell ja estava integrat a l'Autònoma, que en aquella època era també acabava de néixer. Clar. De fet, les classes es feien aquí al monestir perquè les obres de l'Autònoma no estaven acabades, havia caigut el sostre de la biblioteca, i per això jo el primer any el vaig fer aquí a Sant Cugat. Ja. Entre la Casa de Cultura, sí, que llavors era totalment nova, sí, sí, no era Casa de Cultura, sí, i el bueno, claustre. De fet, es va construir per facultat de l'Autònoma, ja, no? Si tinc entès. Jo, no, allà després va ser la, el que era, diguéssim, el centre d'estudis pels mestres. Sí, l'escola sí, de pedagogia. Sí, sí, que llavors sí, encara sí, no era llicenciatura, em sí, sembla, era sí, la... Sí, sí. Era la normal. Sí, els mestres. Els mestres, sí, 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 està sí, bé, està bé. Molt bé. Bueno, i aquest va ser la teva coneixença o el teu contacte amb el Gabriel Ferrater fins que es va morir. Realment s'està muntant una remembrança d'ell, un record d'ell, a propòsit, doncs, de l'any Ferrater. No sé si participaràs d'alguna manera en aquesta sèrie d'actes? Bé, sembla ser que hi ha diferents entitats que estan fent actes, l'Ajuntament, els amics d'en Ferrater, sí, i després una idea que ha tingut en Josep Canals, que és de donar a conèixer el Ferrater com a persona de peu per Sant Cugat. Va, sí. I llavors, vull dir, ell és el que em va dir que per què no participava, perquè tenia coses a dir, i llavors m'hi he involucrat una mica amb el tema seu. I vaig als actes que es fan. Molt bé, molt bé. Molt bé, Doris, com que hem de començar a acabar, et plantejaré les tres qüestions que sempre plantejo a les persones que venen a aquest programa. Una primera, una pregunta que és molt genèrica i que intentaríem, doncs, de fer-la breu, que és: tu què penses del món d'avui? Això que en diem és que el món d'avui, com seguiries? Bé, jo crec que el món d'avui no m'agrada gaire. Jo crec que, com sempre, al món hi han hagut persones bones i persones dolentes, i el que canvia és les circumstàncies i les formes. Llavors, les circumstàncies moltes vegades són imprevisibles, no ho sabem, les formes han canviat cap a pitjor totalment, estem a l'època del lletxisme, que jo no sé si existeix aquesta paraula, no? Però podria, si no existeix, l'hauríem de crear, sí, no? Sí, el lletxisme, no? Tot ha passat a ser més lleig, vull dir, tot, en fi, s'ha perdut el bon gust clàssic, no? Ja no existeixen les sabates, tothom va amb bambes, tot ha anat a pitjor, al meu entendre. Jo mantinc una mica les formes. I en aquest sentit, doncs, el món continuarà per sobre de mi i de tothom, i hi ha hagut aquest tema de les noves tecnologies, que és una gran revolució, molt positiva, en moltíssims sentits, de molta aplicació a les empreses, a la ciència, a tot, però que té aquesta vessant per mi més negativa, que és l'atontament de la gent, que realment ja no es comunica amb els que té al costat, sinó que tot el dia va mirant la pantalla, no? I això ja és una pena, és sí, una pena. Hem perdut el contacte amb les persones. Sí, sí. Molt bé, molt bé. L'altra qüestió que jo plantejo és el creixement de Sant Cugat, que tu també l'has viscut, des de ser un poble petit i una mica endarrerit respecte del Maresme, sí, al que és ara. Què en penses d'aquest creixement? Bé, aquest creixement era inevitable. L'estar tan a prop de Barcelona era inevitable, això es veia venir. I ho hem anat veient a poc a poc.
En principi em sembla bé que Sant Cugat estava predestinat a créixer, però sí que també fa molts anys que sempre s'ha parlat d'un límit, que eren els 100.000, no passar de 100.000. I això a mi em sembla que ja està encarrilat perquè sobrepassi, i realment llavors, clar, quan, en aquest sentit era millor quan no érem tants, no? Era més... vull dir, jo ara vaig pel carrer quasi no conec ningú, no? Abans anaves pel carrer, adeu, adeu, i entraves a la botiga i xerraves mentre esperaves la tanda. Ara entres a una botiga, mires, no coneixes ningú. Clar, sí, ha canviat una mica. Però anem, de mirar malament els forasters, ara pràcticament tothom és foraster, per entendre. Sí, sí. Està bé, molt bé, molt bé. L'última qüestió, la pregunta és: què és per tu el més important a la teva vida? I t'ofereixo 5 alternatives, però que em pots afegir més, si vols. Les alternatives serien la salut, la família, els amics, els diners o la fe. Aquesta és la més difícil. Aquesta és difícil, sí. Perquè seria una mica de tot, anem a dir, no? Molt bé, és una bona resposta. Seria una mica de tot. Mm. És difícil només dir, no, això o allò. Tot és important. Tot és important. Per mi és important els amics i l'amistat. Potser és de les coses que més valoro, no? Molt bé. Per altra banda, la salut, tots la volem, però ja sabem que, en fi, que el cos és una màquina i es desgasta. Es desgasta. I és el que hi ha, no? Però que és important anar-la mantenint. Sí, una mica. I per tu, probablement, a més de tenir el transfons, diguéssim, de salut, han estat més importants els amics que la família. Bueno, la família, la referència al teu pare, aquesta la tens molt clara. Els meus pares han estat el més important per mi a la vida. Va. Han sigut els millors amics, i els últims anys els he acompanyat tota la vida, però els últims anys fins a la mort física hi he estat amb ells dia a dia. I ho he fet tant de gust i realment... no sé, m'he quedat tan plena de poder-los acompanyar, no? I a més tu vivies amb ells, a la casa on vius ara, no? No. Jo als 23 anys ja vaig marxar de casa. Sí. I vaig anar a viure sola. I he estat vivint 40 anys sola, i ara doncs estic vivint el que havia sigut la casa dels meus pares, sí, que ja està totalment adaptada a la bellesa, perquè me'n vaig encarregar jo mateixa. Molt bé. I els meus pares sí que per mi han sigut el més important, el més. I aquesta obertura cap a la transcendència, cap a l'espiritualitat, l'has portat bé o no? Per tu no ha tingut gaire valor? Bueno, jo crec que... En fi, jo diria, així d'entrada diria que no sóc creient. Però jo no tanco cap porta, i sempre he admirat les persones que creuen, i particularment sempre m'ha interessat molt tot el món religiós. És a dir, que jo els treballs de doctorat vaig fer sempre temes religiosos, edificis religiosos, és a dir, tota la iconografia i la iconologia cristiana m'agrada moltíssim. A casa tinc fins un altar muntat. Vull dir que el tema a mi m'agrada i m'interessa molt. Però potser més des de la vessant cultural que no pas espiritual, potser, o no? No, no sé. Jo crec que hi ha una mica de tot, una perquè de tot, et fa pensar. Sí. Tot et fa pensar, sí, no? Sí. I jo sempre he intentat rescatar patrimoni religiós quan ha estat rebutjat en algun lloc. Vull dir, una altra cosa és, diguéssim, la història de l'Església i de com moltes vegades l'Església ha apoyat els dictadors, i tot això ja ho sabem, però sí, jo crec que això no... Jo prefereixo ignorar-ho, perquè penso que en tot cas l'espiritualitat és una cosa que està per sobre de les va persones. Va més enllà, exacte. Sí. Molt bé. Molt bé, Doris, moltíssimes gràcies per aquesta estona que hem passat junts i perquè ens has sabut comunicar parts, trossets de la teva vida, i bueno, i hem pogut centrar-nos també en la figura del Gabriel Ferrater a propòsit doncs, de l'homenatge que se li està fent. Moltes gràcies per haver participat en el programa, i a tots vostès també moltes gràcies per haver compartit aquesta estona amb nosaltres, i els esperem la setmana que ve. Bona nit.